un informe de 61 fulles, que me l'han tingut que mirar tot de pe a pa i el tenim tot estudiat. Entonces, ara ho enviarem al juzgat i el juzgat ens dirà realment s'ha fet o ben fet abans, no s'ha fet ben fet, des de quin punt no s'ha fet ben fet, i en aquest punt serà quan l'Ajuntament ja decidirà quines actuacions s'han de prendre. Però això està ben clar que tenim un informe jurídic que està a disposició de tots els afectats que l'han demanat i s'ha fet copiar per a poder prendre aquest acord. I de fet, els propietaris, les persones que estan afectades han tingut el seu tràmit d'audiència, han sigut notificats, han tingut les fotocòpies, han presentat les seues al·legacions també. N'hi ha 7 o 8 propietaris que han presentat al·legacions que diuen que per ells volen que continuï el PAI, i també n'hi ha 7 o 8 propietaris, parla de 7 o 8 perquè són propietaris molt importants, de gent que té bolses de terreno molt grans, en els que recolzen el que se faci el que estem fent. Per tant, com estem al 50%, anem a fer això. Propietaris, ja us dic, de tot tipus. I empreses també que estan afectades pel PAI, que tenen activitats econòmiques i que en el PAI tenien que anar fora, també s'han reafirmat en les al·legacions que presentaren en el seu dia i donen suport a aquesta declaració. Tot això potser s'hauria pogut evitar en un moment donat del procediment, que és quan s'aprova el PAI o antes d'aprovar-se el PAI, quan tots els propietaris o qui siga presenta una al·legació o un recurs o centenars de recursos, en ple resoldre els recursos. Però com això no passa, com s'ha deixat passar el temps i els recursos no s'han resolt mai, la llei 30/92 de procediment administratiu ens diu que l'administració té l'obligació inexcusable de resoldre els recursos. Inexcusable. Però clar, hi ha centenars de recursos que mai s'han portat així a este ple perquè se resolguen. A favor o en contra, da igual, però que se portin. Ara, com estem fora de plaç, perquè ja estem fora de plaç, no tenim més remés que resoldre-ho d'esta forma. Per tant, s'enviarà tota l'audiència, al TSJ, i el que ens diga el jutge farem. Està tot correcte? Avant el PAI i avant tot. Està mal ahí? Des d'ahí se reprendran les actuacions administratives fins al moment de l'adjudicació o del que faig al PAI. I ja no hi ha més. També, si permeteu, l'alcalde, podria cal dir que, com bé ha dit vostè, en els bars se parla moltes coses, i se diuen moltes coses, sabeu que hi ha certa persona en el poble en uns interessos ocults, però no són tan ocults perquè la veritat és que van omplir la butxaca. No, però que vaig a fer cosillos, diguen que aquest ajuntament vol arruïnar a les persones que tenen el baix i els diners i les terres ahí. I això no està bé perquè no és real. Primera, nosaltres no vivim de corrillos ni de rumors. Nosaltres parlem dels papers que tenim davant la taula, d'informes jurídics i de coses tangibles. El que cada un diga en el bar o en el forn, això és problemàtic. És veritat, però la gent que ve al plenari deu de saber i no enterar-se de lo que els bars diuen a soles. El que parlem així, papers. Cada un pot dir el que vulgui i tu saps massa bé. Nosaltres actuem en base a papers i a informes jurídics. I després cada un a casa parla del que vol. Nosaltres el que tenim que fer és fer cas o no fer cas. Vots a favor del procés? El punt 14, acords que procedisquen en ordre a l'expedient mateix. L'única diferència que respecte a l'anterior és que així s'ha presentat una única al·legació favorable per part de l'urbanitzador, per supost, i s'han presentat 20 o 25 al·legacions en contra, recolzant, millor dit, el que estem fent per part de propietaris i per part de gent a la que va recórrer en el seu dia i a la que no li se va contestar. Per tant, no n'hi ha més que parlar, és el mateix, s'agarrarà, s'enviarà. Vosaltres sabeu el que va passar així, que van haver una moció de censura i tot pareixia que s'acabava el món, això d'espais, s'acabava el món i tot correguent-se a pressa. I fent-ho espaiet, encara enganyes, correguent a pressa, doncs encara més. Per tant, el punt 15 és exacte, el 14, perdó, és exactament igual. Voleu dir alguna cosa? No. Vots a favor? N'hi ha 20 punts, estem acabant. Però això és perquè no he parat, Acords que procedisquen en ordre a l'aprovació del plec de condicions que ha de regir la contractació del servei de recollida de residus sòlids urbans, de la basura. Tenim un contracte des de l'any 2001 que va prorrogant-se tots els anys amb l'empresa Agricultures de la Vega. Ara ens han comunicat mitjançant el registre d'entrada de l'Ajuntament que el servei augmentarà en 18.000 euros
per a l'any 2008. Per això, el que anem a fer és publicar un plec de condicions d'arreplega de basura i de trastos al poble. En el pressupost ho fem perquè no estan d'acord en que ens pugen 18.000 euros, pressupost. El que fem és licitar el servei d'arreplegar de basura i de trastos del poble de Llaurí i el tipus és de 41.000 euros anuals que podran ser millorats a la baixa. 41.000 euros és el que estem pagant actualment del servei de basura i de arreplegar de trastos, sense comptar el que ens cobra la Diputació quan entra la basura en la planta de Guadassuar, que això és a part. Entonces, com no estem d'acord en que de cop a repent hem pagat 3 milions de peles més a l'any, 18.000 euros, el que fem és licitar això, ho publicarem en el boletí i les empreses que vulguin vindre a ofertar els seus serveis sabran a lo que fer-se. El pla de condicions s'enviarà a publicar al boletí oficial de la província i les empreses que en llisquen vindran i presentaran les seues ofertes. Vots a favor d'aprovar el pla de condicions? És exactament el mateix. Hem fet un plec de condicions per tal d'adjudicar el servei de neteja d'edificis públics, tant l'escola com l'Ajuntament. Tenim un contracte amb una empresa que es diu Cejusa. Aquesta empresa és d'Utiel. Hem pogut ampliar en l'últim mes les hores de neteja a l'escola. Hem pogut augmentar, crec que són hora i mitja més. Ara, la previsió nostra és fer un ple de condicions perquè qualsevol empresa pot optar a aquest servici. El tipus de licitació és de 28.900 euros anuals que podran ser millorats a la baixa. I aquests 28.900 euros, si no m'equivoco jo, inclouen el passar a l'escola perquè són 7 hores de neteja. 7 hores de neteja i no les 4 hores i mitja que se fan ara. Això no s'havia pogut fer fins ara, però portem un ple de condicions. Seran les empreses les que ens ofertaran quantes hores ens dedicaran a netejar ahir, però sempre partint de les 7 hores. El mateix se publicarà al boletí oficial de la província i l'empresa que vulgui ofertar el seu servei, a la que millor ho faci i millor preu ho faci, li ho explicaré. Vots a favor d'aprovar el pla de condicions?